Club 21, a Ràdio 4. Cada setmana des del Club 21 tenim l'ajuda, tenim l'orientació, eh, brújoles d'orientació que assenyalen al nord d'una empresa de molt prestigi d'aquest país. Van néixer l'any 1980, eh, es diuen, es diuen Sanauja Miranda i en definitiva és un despatx, eh, un despatx molt pluri, plurifuncional, són advocats i economistes, per tant multidisciplinars, molt, molt orientats al, al servei, a la, a, la, a la consultoria, a les pimes, i en definitiva cada client, cada empresa, cada, cada petit emprenedor moltes vegades necessita una orientació econòmica i, i legal i ells, ells ho fan. Tota la informació la teniu a sanauja-miranda.com i ja el coneixeu. Ell és el Xavier López, director de l'àrea fiscal de Sanauja Miranda. Xavier, benvingut, bon vespre. Molt bones. Escolta, parlàvem l'altre dia d'una cosa que et deies. Escolta, estem a punt de començar, alerta, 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 d'un tema que jo deia que no interessa a ningú, que és un tema que a ningú li importa res, és un tema que a ningú hi pensa, que és la de declaració de la renda, eh, és un tema que a ningú li fa cap importància. Per tant, la d'ara, la de patrimoni, eh, renda i patrimoni 2015, ja ha començat, per tant estem en plena guerra, podríem dir-ho així. Uh, la pregunta primera seria, Xavier, quan finalitza el període per presentar la declaració de renda d del, del 2015? doncs aquest tema residual, sí. Eh, importància residual, sí. que és la declaració de renda, eh, s'ha iniciat el 6 d'abril, eh, el mm -hmm. període de declaració, i finalitza i ja el termini encara, fins al 30 de juny. 30 de juny. Eh, tranquil, no et preocupis que vale, encara... sí, perquè tot, estic aquí fent ràdio, ara, ara quan surti vaig a fer-ho. Escolta'm, eh, respecte a l'esborrany de la declaració de renda, que genera la hisenda, i ells mateixos ho, ho generen, és realment fiable o val la pena que anem amb peus de plom, que ho revisem i que no ens confiem allò de, va, ja està tot fet i poso la, el pilot automàtic? Tema important, tu aquest. Tu què ens diries? Tema important. Uh, el meu parell i el nostre pare, sí? eh? la nostra recomanació indubtablement eh, és que es revisi de manera mm. rigorosa i en detall. Clar. Eh? Tot Clar. i que aparentment pugui semblar Senzill. correcte, o a vegades pot dir, mira, sóc, jo només tinc una nòmina i ho tinc tot I, fàcil. Important, i important, no? i amb independència de que es surti a tornar o a ingressar. Clar, eh? Normalment surt a tornar, i, no, de revisar aspectes econòmics, uh -huh. circumstàncies familiars, personals, eh, possibles deduccions, reduccions, aplicades o no aplicades. A vegades apliquen... L'esborrany d'Hisenda no deixa de ser una proposta d'Hisenda quan un confirma es fa responsable mm. d'aquesta declaració. És una proposta, exacta, no, sí. no és un punt i final, és, un, mm. és, un, és una coma, o és ah. un punt i coma. Ah, exactament, okay. és el contribuent responsablement el que accepta que això és correcte. Després eh, venen, i ens estem trobant amb moltes, eh, sí. no inspeccions, sinó més la gestió uh -huh. paral·leles de renta, i la gent, el contribuent, normalment bueno, li sobta, no? I, I, no, realment és, dir, és una confirmació. Eh? No, clar. és que clar, vaig confirmar el que Hisenda em proposava. Clar. Exactament. Em és em que proposava. Vaig que Hisenda... És una petita trampa. Eh? Hi ha altres països en els quals no... sí que és vinculant, sí. però en, en, aquest país no. Digue, no. S'ha d'anar en compte amb això. S'ha d'anar en compte. M'agrada so. que ho diguis i és important subratllar-ho. En quins supòsits eh, existeix l'obligació de presentar la declaració de l'impost sobre patrimoni? Vale, T'explicaré que la, us explicaré que la declaració de patrimoni és, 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 una foto el 30 de desembre sí. dels béns i drets en contingut econòmic del contribuent. Uh -huh. vale. Ben explicat. Llavors, a, a Catalunya el mínim ascens són 500.000 500. euros. Vale és el valor menys les càrregues deduïbles, és a dir, el valor net. Eh? Algú estarà pensant en l'habitatge habitual o en una segona residència, si està hipotecada s'ha de restar, eh? Uh -huh. I l'habitatge habitual igualment té una exempció de, addicional de 300.000 euros. Uh -huh. És a dir, és un, el patrimoni el el present en certa, un patrimoni... Sí, jo no ho tinc a la butxaca, això ara mateix. No ho porto, eh? Com a Calderilla no ho porto, això ara mateix. Això són, són <laughs> jo... calés. No ja, són hi... dos. No, no, els he vist mai, eh? No els he vist mai junts. Ja són dos. Escolta'm, a, a per acabar, a, existeix algun tipus de deducció fiscal d'IRPF dirigida concretament als emprenedors? Existeix la deducció per inversió en empreses de nova i recent creació. Uh -huh. És interessant. Estem parlant d'una deducció del, del 20%, Déu sobre sí, sí. la inversió en accions de noves empreses eh, i una base màxima de 50.000 euros, uh -huh. 20% de 50.000. Són, són diners. Hi ha algun requisit que el capital del soci que inverteix no pot superar la participació de participació al 40% i els fons propis de la societat no han de superar els 400.000 euros. Vale, és la... I hi ha molt, molts emprenedors que s'hi acullen, això. Ho saben, ho coneixen, Xavier? Mm, a vegades arriben tard. Jo, que, jo crec que sí. Eh? És important per això conèixer i, i, revisar les, les coses, perquè el, el fet d'anar un professional pot, semblar un cost, però a vegades és rendible. És una inversió. I, jo diria que és una inversió. I en moltes ocasions val la pena. Mm -hmm. Magnífica, és tota, claríssim, tema importantíssim. Tenim fins al 30, m'has dit, de juny. 30 de juny d'aquest any. 30 de juny d'aquest any per, per posar-nos al dia, per fer-ho tot, perquè aquell automàtic del de l'Esborrany no ens el creguem a pie juntilles eh? i el, el posem en dubte i en tot cas anem a uns professionals com vosaltres per verificar-ho tot. Tota la info la teniu a sanauja-miranda.com Gràcies Xavier López, director de l'àrea fiscal de Sanauja-Miranda. Fins un, setmana que un ve. Un plaer. Un plaer, gràcies. gràcies.